Pare del corredor de muntanya Kilian Jornet va presentar divendres a la Biblioteca Josep Soler Vidal el llibre Gran Volta a la Cerdanya, una obra que pretén donar a conèixer els racons d'aquesta comarca pirinenca. Es tracta d'una guia que uneix els diferents camins que s'hi poden trobar en aquest territori, tant dins de Catalunya com a la part que correspon a França. A través d'aquest recorregut, el lector podrà conèixer la natura, la història, la cultura o fins i tot la gastronomia de la Cerdanya. Tenim 5.000 anys d'història des dels primers habitants que hi van haver els íbers, que van establir un poblat allà a la Cerdanya, al mig de la Cerdanya, i a partir d'allà han passat tota una sèrie de pobles romans, els musulmans, o sigui, fins ara als nostres dies. Té patrimoni, com és els dòlmens, com són les esglésies romàniques, els edificis eclèctics que es van fer a primers del segle XIX a Puigcerdà, té gastronomia, té, com no, vegetació, fauna, i per tant podem desfrutar de la Cerdanya de moltes maneres. El recorregut que proposa Gran Volta a la Cerdanya consta de 260 quilòmetres que es poden fer per etapes. Jornet assegura que es tracta d'un circuit assequible per tothom. El llibre guia està distribuït en capítols de 10 quilòmetres. Llavors, cadascú pot triar l'itinerari o el recorregut que més li vagi bé, no? Pot fer 8 o pot fer 25 quilòmetres, o en pot fer 50 en un dia. Sempre no acaben tots en un poble o en un refugi o en un hotel, sinó que pots triar allà on vols acabar. Vull dir, tu tens aquests 10 quilòmetres i llavors pots dir acabo el 5 o acabo el 25. La presentació del llibre va comptar amb la presència de Pau Capell, guanyador de l'Spain Ultracup, qui ha corregut moltes vegades a la Cerdanya. És molt enriquidor, sobretot perquè és molt verd. Llavors pots disfrutar molt del territori de la Cerdanya, que al final és un petit país, jo crec que és el nostre país dels Pirineus, i és molt ric en quant al territori, sobretot pel tema aquest, que passes per molts boscos, zona molt verda i ostres, corres molta estona perquè són molts quilòmetres, són 120 quilòmetres, però bueno, es passa molt ràpid. Gran Volta a la Cerdanya pertany a l'editorial Més Clan i ja es pot adquirir a les llibreries.